Hola a tota la gent, a tota la bona gent de Reus. Us envio aquest petit vídeo per compartir amb vosaltres una salutació en motiu d'aquesta exposició sobre les urnes de l'1 d'octubre que avui teniu, que avui inaugureu a la vostra ciutat. Malauradament no puc ser amb vosaltres per qüestions de confinament comarcal, per qüestions d'agenda, de pandèmia, etcètera, etcètera. Però és evident que m'agradaria molt de ser-hi, és evident que tan aviat com pugui us vindré a saludar i que tindrem l'ocasió de compartir moltes converses tant sobre aquesta exposició com sobre tots els temes de futur, tots els reptes de futur que té el nostre país, que ens n'hem de sortir, que tenim un mandat molt clar per avançar en el camí de l'autodeterminació, de l'amnistia i de la reconstrucció econòmica i social, i que sabeu que nosaltres sempre hi serem, sempre al vostre costat.